Què tal? Com va el confinament, Evarist? Doncs bé, per mi, de fet, el confinament és estrany, perquè com a guia de natura i professional de la botànica, doncs em trobo a faltar la gent, però jo visc al mig del Montseny. Per tant, el confinament és una mica estrany perquè surto de peu de casa i, com qui diu, tinc tot el Montseny per poder passejar i viure la primavera, que és preciosa. I què ens podries dir d'aquestes herbes, plantes que trobem ara actualment i que tens tu a prop de casa? Doncs bé, jo us diria que tenim una primavera com mai, i en molts sentits, com mai perquè no la podem tocar, i la tenim molts a fora de la finestra i ens l'hem de mirar, i com mai perquè em penso que feia molt de temps que no havia plogut tant, que els humans no hi érem per d'alguna manera a vegades interaccionar i espatllar-la a vegades, i en realitat tenim una primavera fantàstica per fer el que vulguem. Què hi tenim? Doncs de cada primavera. Ara tenim els marges plens de brots, d'herbes de tota mena, les d'hivern encara hi ha alguna que encara hi és, les borratges, que encara treuen flor, els llocs una mica més freds, i per tant tenim flors, tenim els primers fruits. Jo miro davant de casa i fa just 2 dies que els freixes tenen fulla, i fa 2 dies, doncs, amb prou feines eren tot borrons. Si aneu també en els fons de vall, doncs veureu una cosa molt maca, és que ara ja els fons de vall ja ens diuen que estem a plena primavera, perquè tots els fons de valls al costat de rierols o rius, o rieres, doncs ja tots els arbres ja són verds. I per tant ja sabem que, encara que el Corte Inglés no ho digui, que la primavera ja és aquí plenament. I tant, i tant. No fa falta que ens avisin. Realment hi ha plantes que estan florint abans, no, del que és habitual. Ens estan dient alguna cosa? Sí, de fet és un aspecte que fa anys que els que ens dediquem a sortir setmanalment durant tot l'any a buscar herbes, a collir-ne per cuina o per ensenyar, és un fet que cada vegada es fa més evident. Les plantes cada vegada tenim menys hivern, cada vegada moltes plantes van més tard, floreixen fins més tard a l'hivern, i moltes doncs arriba l'hivern de cop i trobem les de la primavera barrejades a l'hivern, i és un aiguabarreig, una cosa que no sabem ben bé. Aquest any, per exemple, em cridava molt, molt l'atenció perquè a finals de desembre florien els ametllers a la costa. I clar, si mireu les nostres dites populars, al febrer floreix l'ametller i haurem de canviar les nostres dites perquè això cada vegada hi és menys. I la flor de neu, el lliri de neu a dalt del Montseny, aquest any el veiem també a mitjans de gener. I és una planta que surt quan la neu s'ha fos. Estem veient masses coses que no van. Jo acostumo a dir, la natura no menteix i la natura no negocia, i penso que part del que està passant aquests dies també és que potser ens estan donant senyals de que hauríem de començar a repensar-nos com vivim els humans i com tractem la Terra. Llavors ho podríem vincular amb el canvi climàtic. Absolutament. Sí, perquè no pot ser que cada any, evidentment que cada any hi pot haver-hi canvis, hi ha plantes que floreixen potser més aviat o més tard, però sí que el que es pot veure fàcilment, sense tenir dades a la mà, diguem, estadístiques, és que cada any hi ha canvis que ens sorprèn. Un any dèiem, mira aquest any què passa, i l'any que ve dèiem, mira aquest any què passa, no? Aquella broma que deia la gent de dir, algun any anirem a la platja i menjarem els torrons a la platja. Ara ja no cal que ho diem, perquè ja podem fer-ho. O els panellets, no? I Sí, no és una sí. cosa que ho vegi d'aquí, com que em dedico també a formació, treballo molt a l'Amèrica Llatina, des de la Patagònia fins a zones d'Amazonia, és molta gent que ho diu, i és molta gent gran amb memòria que viu de la pagesia o que viu al terreny, que ens està dient que hi ha alguna cosa que no va, perquè cada any anem sumant una anècdota més i potser al final ja no tindrem anècdotes. I és més aquest any amb la crisi del coronavirus. El fet de que no hi hagi tanta gent al carrer, no hi hagi tanta contaminació, tot plegat també hi fa molt, Sí, no? de fet penso que té una part positiva i una part negativa. Òbviament, la part negativa tots la coneixem. La part positiva és que potser ens adonarem del luxe que tenim a casa nostra, especialment al Mediterrani. Avui estem confinats, molta gent no pot sortir, i allò que era normal per nosaltres, que era sentir les olors de primavera, el verd, sentir els ocells, doncs s'ha convertit en un luxe. I, de fet, no és que ho sigui, però hauríem de preuar molt més allò que tenim al costat de casa, especialment en una terra com la Mediterrània, on tenim una cultura d'herbes, remeieres comestibles, que tot ho fem amb herbes, i potser la ratafia sempre la poso com a exemple, perquè digui'm al món un lloc on te facin un licor d'herbes
amb gairebé 100 herbes a molts llocs. No? Això és una bogeria. Per tant, vol dir que tenim una cultura molt arrelada a que les herbes formen part no només del nostre paisatge, sinó la nostra manera de fer, de menjar, de cuidar-nos, etc. I això és fantàstic. Creus que el fet de que les plantes ens vagin dient coses, no? Sortim abans, o tot aquest canvi que s'està generant, creus que farà canviar els nostres hàbits? Hauria de fer. La preocupació, i molts dels que ens dediquem també a l'àmbit de la conservació de forma indirecta, ens preguntem si haurem après la lliçó. La lliçó vol dir que alguna cosa està passant, sigui un virus, fixeu-vos, és quasi bé ridícul. L'organisme més petit viu que hi ha a la Terra, en 3 setmanes que em vas de parar el planeta completament. I no hi ha ningú ni que entengui la situació ni que tingui una solució d'avui per demà. Penso que sí, que allò que hem dit molt i que semblaven discursos ecologistes, de gent idíl·lica, potser sí que hem de repensar com hem de viure, perquè hi som a temps i moltes vegades no pensem que... Jo sempre ho poso amb un exemple. Els nostres avis anaven de vacances a Mallorca, sí, o es casaven i anaven de Mallorca, els meus estudiants de la carrera ja han travessat el planeta abans de tenir feina, com qui diu, i han anat a Indonèsia, o han anat a Islàndia, o han anat a Amèrica Llatina, i això és fantàstic, però tot té un preu. I el que hem de posar sobre la balança no és només els beneficis econòmics, que òbviament hi han de ser-hi, sinó com podem vivir, com aquests recursos podem gestionar. Hi ha algú que ningú pensa, economia ve d'eco. Sí. I l'economia no són els diners. L'economia, la paraula economia, neix al món romà, on era la gestió dels recursos per poder viure. I ens hem oblidat d'això. I avui només parlem dels diners i no parlem del lloc que ens fa donar els diners, que és el nostre benestar. I fixeu-vos, en molt poc temps, la salut, que era algo com tenim un CAP aquí al costat, tenim un hospital, tenim remeis, passa a ser un terme secundari i avui sense salut no podem ni sortir de casa. Per tant, sí, que ens hem de repensar. Exacte, mira. Ens hem de repensar. Penso que sí. Podem viure molt bé sense fer tampoc grans canvis, però jo dic que la sostenibilitat és pensar en quin efecte té pels altres el que jo faig, com afecten els altres el meu dia a dia. I penso que amb petits canvis en què tots ens hi posem, doncs apreciarem molt bé coses petites. Avui és divertit perquè molta gent ha conegut el seu veí o veïna del balcó, que era superinteressant, i ja no hem de fer servir programes per conèixer gent que ens podia interessar. Penso que aquesta proximitat, que també he defensat sempre des del món de la Ratafia, ara és obligada i en traurem un gran benefici, que és que apreciarem allò que hi ha al costat de casa. Parlàvem de que no podem sortir de casa. I jo volia preguntar-te, degut a la situació i al fet aquest de no poder sortir a buscar herbes ni plantes, quines alternatives ens proposes, ens dones per fer des de casa? Doncs penso que el temps de confinament és un temps de reflexió. I molt del que hem fet els naturalistes, si em permets, jo també, és endreçar llibretes. Els naturalistes, almenys jo i molta altra gent, hem sortit sempre amb la llibreta apuntant què hi havia en cada moment, però mai tenim temps, perquè la vida no para, doncs de mirar, de revisar. Ara és un molt bon moment. Confinar vol dir tornar a gaudir del temps, perquè el temps és natura. I el temps és natural quan el vivim tal com és, no corrent, que això és el temps, si em permets, de la ciutat, el temps aquest del segle XXI, si em permets, no? És un temps per estudiar, és un temps per mirar enrere i mirar què hem après d'aquest any. També és un temps per mirar per la finestra, perquè fixeu-vos que, si miro Santa Coloma, molta gent mira per la finestra i té verd. I, per tant, també és un moment per mirar per la finestra, sí, i mirar i reconèixer aquells verds que tenim al costat de casa. També és un moment per fer vida social. I vida social, fixeu-vos que fantàstic, tenim una tecnologia avui, una tecnologia que podem estar parlant en temps real i tu ets 4 pobles més enllà i jo estic aquí al costat d'Arbúcies, al mig de la muntanya. I això ens permet aprendre, ens permet intercanviar. Hi ha moltes xarxes de Facebook, etc., que ens permeten enviar fotografies d'herbes, de plantes, de receptes, de cuina. Que fantàstic! És un temps per compartir. Que és, si us hi fixeu, era el que feien els nostres avis, potser al costat d'una llar de foc, quan no hi havia internet, ni hi havia televisió,
I aquelles xarxes socials d'avui que són sense que ens veiem en directe o a través d'una pantalla, doncs era el que abans fèiem la gent al costat d'una llar de foc. Compartir, teixir, crear xarxa, fer-nos simplement passar la informació, discutir. Això és fantàstic, és un temps de xarxes socials, en el sentit més primitiu, si ens permeteu, de la paraula. I tenim un avantatge, i és que els humans això ens encanta, perquè som socials, som uns organismes absolutament socials i encara que algú digui és un solitari, us puc assegurar que no, ens encanta fer xarxa, ens encanta compartir. Per tant, és un temps de compartir sí o sí en aquests moments. Poder anar a buscar herbes i plantes ja se'ns fa més complicat, però per qui no hi entengui tant del tema o per saber-ne una miqueta més, quines són les plantes que trobaríem actualment i per a què serveixen? A on? Ara mateix. Tenim un gran problema, i és que Catalunya és una terra molt menuda, però tenim pràcticament tota Europa posada en un territori molt petit i en una hora i mitja ens podíem plantar a l'alta muntanya, com si fóssim als Alps i estem al Pirineu, o en 40 minuts o en 30 minuts estem a la platja. Per tant, fixeu-vos que això que és un problema perquè hem de triar i nosaltres ja estem acostumats a veure-ho, és un avantatge fantàstic perquè podem trobar de tot. I la ratafia, si m'ho permets, també és un molt bon exemple d'això. Trobarem herbes com l'herba de Sant Joan, que la podem trobar a centre Europa, o podem trobar tomanyí, cap d'ase, si voleu, que és una herba molt nostra, seria l'espígol dels francesos, amb una espècie diferent, que és absolutament mediterrània. Què podem trobar de tot? Si sortiu ara mateix, què trobareu? El fonoll començant a sortir en brots en les zones més fredes. Trobareu el cap d'ase, que ja és ben florit, fins i tot al peu del Montseny. La farigola és fantàstica, la farigola està preciosa ara en molts de les parets que ha nascut o la gent que les té a les jardineres. El romaní ja fa temps que ha florit, les mentes comencen a sortir, la tarongina, que molta gent també la fa servir per la ratafia, ja és ben grossa. Hi ha tantes herbes, jo diria que les tenim totes, que l'únic que hem de fer és anar una mica amunt i avall. Si ara sí és sense cotxe, millor, hi haurem d'anar potser més en bicicleta a buscar-ne, però fixeu-vos que fantàstic. Jo us diria què no tenim ara mateix a Catalunya o al voltant de Santa Coloma per poder triar. Des de les vostres mentes que podeu trobar, que treuen el cap a les vostres rieres de Santa Coloma, fins al que vulgueu. Podríem fins i tot collir fruits de ginebró, si anéssim dalt de tot del Montseny. Podeu triar, us ho diria així. Molt bé. Fantàstic. Tant de bo poguéssim sortir i fer-ho. Aviat. De moment ens quedarem amb les que tenim a casa. Aviat. Tinc entès que has fet una col·laboració amb el celler Can Roca. Sí, fa 7 anys que hi treballo com a botànic. Porto un projecte que es diu Terra Animada. I, bàsicament, la tasca que hi desenvolupo des de fa 7 anys és això, sortir, jo dic, soc els ulls del celler fora del recinte i em dedico a passejar cada setmana des de fa 7 anys per bona part de Catalunya, principalment a la província de Girona, per veure, doncs, plantes diferents, des del Pirineu fins a la costa, veure com aquelles plantes que hi han sigut sempre i veure moltes altres plantes que són noves, perquè any rere any venen plantes o trobem plantes que abans no hi eren, simplement perquè ens movem, perquè estem molt globalitzats i algunes són comunes quan abans no hi eres. I, per tant, la idea és fer recerca, és veure com aquestes herbes es poden fer servir en una cuina diferent, una cuina de base tradicional, però en una cuina, si voleu, d'autor, del segle XX, amb molta tecnologia, amb uns coneixements molt més profunds i amb molta creativitat, que és el que fa avui la cuina d'autor. Per tant, jo sóc el pont entre diguem, la terra, la idea de terra animada és justament això, la terra és viva, és canvi, i poder buscar ingredients que són segurament tots els de la ratafia i molts d'altres que avui podem fer servir una cuina molt més complexa que segurament la tradicional. No? També amb un apunt, si em permeteu, molt encaixat en aquests dies. Part del projecte Terra Animada vol ensenyant a la gent que estem fent servir. Nosaltres publiquem a través de les nostres xarxes socials de Natural Worlds o del celler les plantes que collim cada setmana. Jo faig post i, per tant, estem ensenyant. I també un altre punt que vull posar èmfasi i és que també la cuina, fins i tot la cuina més, no sé si dir desenvolupada o més tècnica, ens permet conservar
el benestar o conservar la qualitat del territori. Per què dic això? Perquè moltes de les plantes que estem fent servir, més d'una quinzena, són plantes invasores. Per tant, plantes que han arribat a casa nostra i que has començat a escampar-se i que avui no hi ha manera de controlar. I els pagesos saben molt bé. I una mica el nostre lema que sempre diem és si no podem amb elles, mengem-se-les. I aleshores, sota aquest lema, diguem, també estem ensenyant que moltes herbes que hi ha avui en els camps o altres llocs es poden fer servir i, de fet, utilitzant-los en aquest cas, estem fent un benefici perquè estem buscant una forma de controlar-les perquè, si no, segurament acabaríem moltes espècies locals. Molt bé, que interessant. Em comentaves, em parlaves ara de Natural Walks, n'ets el director. Clar, m'explicaves abans també que has voltat molt pel món, vas molt per Sud-amèrica, no? I hi ha projectes molt interessants. Ens podries explicar alguna anècdota o experiència que hagis viscut? Uf, n'hi ha tantes. Ara fa un mes i poc més era dalt les muntanyes de Cuzco, a vegades treballo a zones amazòniques, de Colòmbia, a vegades a zones de Patagònia. Coses divertides. No ho sé, a mi m'agrada molt viatjar-hi perquè sempre recordo, és pràcticament l'últim part del planeta on els humans hi vam arribar. I això encara es veu en la gent. Hi ha cultures molt ancestrals, hi ha moltíssimes llengües, hi ha moltíssimes formes de fer que encara estan absolutament arrelades a la natura. I això és molt maco, perquè aquí diem tradicional i només podem pensar gairebé en una manera de fer com a Catalunya, però ja diem tradicional i la gent dels Andes no té res a veure a la gent com viu a l'Amazònia, a la costa. Coses que em fan gràcia, doncs, que moltes de les herbes que fan servir quan vas a qualsevol mercat, des de, és igual, dels Andes fins a la Patagònia, moltes de les herbes que fan servir més són les nostres. I aleshores trobes farigola, trobes fonoll, trobes moltes herbes que et fa gràcia que en un context molt diferent les trobis. Fins i tot tenen herbes, que jo que sé, el polio que ells diuen, doncs no és el nostre poniol, que és una menta molt de casa nostra, sinó que són plantes que fan la mateixa olor i que li han posat el mateix nom d'aquí. I per curiositat, per exemple, si mai aneu a moltes vinyes de Xile, una de les seves pitjors males herbes, perquè ja sí que són males herbes perquè les han de treure, doncs és el poniol, que per nosaltres és una herba molt apreciada, és una menta deliciosa, exquisita, perquè no té gens d'amargor, i resulta que si us aneu a les vinyes del centre-sud de Xile, doncs resulta que una planta que pràcticament no trobem a casa nostra, allà és una herba que ho escampa tot i que molt poca gent fa servir. Aleshores, aquí pots veure també el que per nosaltres és comú pot ser un problema a altres llocs del món i que hi ha cultures compartides que era la globalització d'abans. Van portar herbes d'allà i nosaltres en tenim d'altres d'allà que avui viuen aquí. I això és molt maco. Molt bé. Doncs sí, la veritat és que sí. Ja per anar acabant, creus que hem sabut explicar prou bé els recursos que tenim a casa nostra? Pel que fa a la natura? Sí. Bé, i les herbes, sí, les plantes i tot. Jo penso que ara ens n'adonem, el món no ha canviat molt de pressa i ara ens n'adonem del que tenim al costat de casa. Jo sempre ho dic, òbviament per qüestions de feina em dedico a fer formació de guies i treballo amb cuiners, etcètera, etcètera, i tinc el privilegi de poder haver treballat o de treballar en llocs espectaculars, però sempre dic que això no menystreu el que tenim a casa. I sempre ho dic perquè molt orgullós, perquè a casa nostra agafem una herba i té tanta història, sí? Vol dir que hi ha passat molta gent que l'ha fet servir de tantes maneres i a vegades ens emboliquem i la gent s'enfada perquè té molts noms. I dic, no, si quan tenim tants noms, fixeu-vos que fantàstic, ens estan dient quanta història hi ha a darrere de cada herba. Què ens ha passat? Doncs que una mica les herbes moltes vegades l'han fet servir com un recurs de supervivència. Ha passat una postguerra molt dolenta per molta gent, més que la pròpia guerra, i després ens hem tornat tots moderns, i un modern és que no anirem al camp a buscar el que anaven a buscar els nostres avis, que passaven gana, oi? I ens n'hem oblidat, i penso que les generacions joves avui se n'adonen que alguna cosa, hi ha un forat aquí al mig entre generacions, i ara ens estem adonant que allò que hi ha sigut tota la vida serveix. Jo dic, fixeu-vos perquè el que feu quan feu ratafia és la base de la sostenibilitat. Anem a buscar herbes
que estan al costat de casa. Això avui en dia amb quilòmetre zero, no? Estem de moda, ja. És fantàstic, som cools perquè tot és a la vora, oi? Resulta que estem agafant plantes que hem conegut de tota la vida i que tenen moltes tradicions. Tenen un gran bagatge cada herba que agafeu. Fixeu-vos, jo dic tomanyí i només puc dir tomanyí, Santa Coloma i quatre pobles més, perquè com me'n vagi cap al Maresme ningú sap què és cap d'asa. Doncs fixeu-vos que fantàstic, agafem herbes amb tot un potencial de patrimoni a darrere, tant tangible com intangible. I fixeu-vos el més fantàstic de tot en un temps de crisi com aquest, són gratuïtes. Aleshores, jo et diria, ens n'hem oblidat. Sí, ens n'hem oblidat perquè ens hem pensat que el més llunyà, el que no tenia història i el que costava diners, era el més apreciat. Segurament molt del que aprendrem en aquests dies amb aquesta crisi és que haurem de tornar a buscar coses a la vora. Aquelles coses són les que millor es coneixem perquè hi hem tingut història darrere. I tornem a buscar coses que no treuen, no estan menys tingudes perquè siguin barates o perquè siguin gratuïtes. Això té una altra mà a l'altre costat, que és una mica el que també hem d'aprendre, i és com ho cuidem. Si això ho tenim a mà, si això ho coneixem molt bé i a sobre és gratuït, i sabem que tenen moltes funcions demostrades també científicament, doncs hem de pensar també amb l'altra mà, que és els valors que tenim, sí? L'ètica en l'altre costat, per dir com fem que això que està a l'abast de tothom, amb les generacions properes en puguin gaudir. I aquesta és la feina que hem de fer i però que servirà segurament la crisi, per tenir més consciència del valor de les coses i apreciar-ho més. Esperem que sigui així. Evarist, jo ja ho tinc. No sé si vols afegir alguna cosa que ens vulguis dir. Jo us diria... D'acord, doncs mira, mai, fantàstic. Mai la salut ha estat tan vinculada com avui a la natura. I fixeu-vos a quin privilegi. Hem de tindre present. Fixeu-vos que sortirem de casa amb moltes ganes i tornarem a apreciar l'aire fresc, tornarem a apreciar l'espai, que és natura. Tornarem a apreciar el temps sense córrer, que és natura. Tornarem a apreciar les relacions socials, que és la base també de les espècies, de les espècies de la natura. I fixeu-vos a que generosa que és la natura. La deixem estar una estona i es torna més maca que mai i ens torna a oferir el millor de si, que és bàsicament salut. Doncs sí, ben veritat, ben veritat. Moltes gràcies, Evarist. Esperem veure't aviat i a veure si pots venir a la festa. Clar que sí. Ens veiem al camp. Moltes gràcies. Gràcies, adéu.